Anem ara amb Candy Borrosa, ai, Barrosa, Barroso, perdó, la dislexia, no sé, que ha portat a dos persones més que tenen relació amb la Candy, és la coordinadora feminisme, i vosaltres us presenteu o... Sí, mos presentem. Un poquet de... Sí, mos presentem. Vale. Bueno, som totes representants i portaveus de la coordinadora feminista per aquest 25 de novembre. La coordinadora feminista és una organització d'organitzacions sense estructura jeràrquica. Aleshores, cada acte o cada campanya, la coordinadora decidís quines persones van a ser les portaveus. I en aquest any, per el 25N de 2023, Càndida, Gabriela Moriana i Bàrbara Peris. Val, molt bé. Tinc una petita biografia de, bueno, de tu, que tens una trajectòria de... Vas estudiar d'infermeria, policia local, també un màster de tècnica en riscos laborals, secretària de la Generalitat de Comissions Obreres, també vas ser triada en el 9è Congrés de Comissions del País Valencià, secretària de la Dona, que vas sostentar el càrrec fins al 2017. També un màster en gènere i polítiques d'igualtat a la Universitat de València, i actualment estàs jubilada i és vocal de la Comissió Executiva de Comissions del País, Comissions Obres del País Valencià. No, ahora, ara ja no? Eixa no? Ese càrrec ja ara no. Tot lo de més, sí. Sí, és una trajectòria molt diversa, però amb molta qualitat, no? Perquè ja tenim anys. Bueno, l'experiència. El que m'ha cridat prou l'atenció és que igual li curaves una ferida que li ficaves una denúncia. La vida te porta de vegades a puestos que no pensaves, que ni imaginaves. Bé, el que ens importa avui és que acabem de llegir el manifest, no? Com ha anat això? Bueno, ha anat bé. Nosaltres tres, com a portaveus del moviment feminista, l'hem llegit i l'hem explicat. Ha vingut premsa i era necessari visibilitzar els actes que la coordinadora feminista ha organitzat per a este 25 de novembre, que és, per una banda, la manifestació, diguem que l'acte més gros és la manifestació. És una manifestació molt important per al feminisme, és un dels dies molt important per al feminisme, perquè reivindiquem el feminisme internacional, el feminisme en tot el món, traurà a les dones al carrer, perquè les dones estem patint violències en tot el món. Nosaltres és previsible que anem a la manifestació i tornem a casa tranquil·lament, però altres dones, com les afganes, com les iranis, com moltes altres dones, arriscaran la seva vida per eixir a dir prou de violència. Aleshores, és un dia molt important en què les dones del món eixim a dir prou de violències masclistes, que, junt de disminuir, augmenten. I les guerres, a més, són un horror, sobretot i especialment per a les dones i les criatures, que són les que no intervenen en els acords per a que les guerres existisquen. Aleshores, este és l'acte més important. Estem contra totes les violències masclistes. Les dones necessitem vides lliures de violències masclistes. Hem d'eixir al carrer a recordar-ho contínuament, perquè les dones assassinades, el número de dones assassinades, que encara una seria molt, és altíssim. Les criatures assassinades són moltíssimes. Les criatures que es queden sense mare són moltíssimes, i això no pot seguir així. Estem fartes de violència masclista. I este és l'acte del divendres, del dissabte, del 25 de novembre, Dia Internacional contra totes les violències cap a les dones. I el dissabte, a les 11 del matí, també hi ha un acte molt important, perquè és un record, un donatge a les dones assassinades, i serà en el cementeri de València. Bé, i per a la gent, per a tindre números, que moltes voltes és el que la gent més l'impacta, quantes dones han sigut assassinades l'últim any a nivell mundial? Ui. O mundial o solament d'Espanya, per exemple, que ja és gent. Mundial, no ho sé.
però avui sentia una notícia, avui o ahir, no sé exactament. En Europa, diàriament, assassinen a dos dones per violència masclista. En tota Europa, diàriament, en cada país, en tots els països no es comptabilitza. Nosaltres sí que en la manifestació denunciem que en 12 mesos, de novembre de l'any passat a finals d'octubre d'enguany, n'hi han assassinades 99 dones i dos criatures. Una xifra espeluznant. Imagineu 99 futbolistes, o menys. 99 jutges o polítics. Estaríem totes i tots al carrer denunciant aquesta brutalitat, aquesta barbaritat, no? Però són 99 dones, no? I nosaltres el 25 de novembre les fiquem nom i les posem en primera plana per a no oblidar. Però això és la punta de l'iceberg. Això és la punta de l'iceberg. Les denúncies han crescut. I hi ha molta violència que se patís, però que no es denuncia, s'ha normalitzat. Però també hi ha un sentiment com que pa què vaig a denunciar si no me van a creure, no vaig a tindre l'apoyo necessari, no vaig a poder demostrar-lo, no? Bé, aquestes coses són les que denunciem en el nostre manifest, que són les institucions les primeres que tenen que posar remei a tots aquests problemes que tenim identificades ja per l'experiència, no? Perquè en la coordinadora n'hi ha organitzacions que de tot tipus que treballen amb dones que estan immerses en un procés de separació problemàtic, dones que han fet denúncies, dones que s'acosten a la coordinadora perquè tenen ese malestar de que algo no va bé, no? I te conten però no s'atrevissen a denunciar. Nostra experiència diu que primer els diners públics tenen que ser per a ficar remei a tot això. I després també consciència social. No podem banalitzar la violència. Hi ha dates alarmants com la nostra joventut està relativitzant tot això. Sí, a més... A més de la violència masclista, també en el vostre manifest parleu de la violència obstètrica, d'avortaments, la violència en la indústria d'explotació reproductiva, els ventres de lloguer, també la violència dels drets de les treballadores... Són moltes coses. És que la violència masclista és tot això. Diguem que, segons la llei estatal, la violència de gènere és la violència que pateixen les dones per part de les seues parelles o exparelles. Això és la violència de gènere en la nostra llei. Però la violència masclista és tot això. I és una violència que el patriarcat utilitza per a subordinar a les dones i apropiar-se del seu cos, del seu treball i de la seva descendència. I té que veure en la desigualtat, perquè la desigualtat és històrica i universal. I la violència és l'expressió més brutal d'aquesta desigualtat. Aleshores, quan parlem de violències masclistes, les incluïm a totes, a la de gènere i a totes les altres. És que el que apareix en les notícies és quan hi ha una persona assassinada. Tot el demés ja no ens enterem. Aleshores, és el que més existeix. No ens enterem, però sabem que n'hi ha, per exemple, les institucions que treballen, com el Centre 24 Hores, recullen moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes cridades diàries, setmanals i mensuals. Milers i milers. Les denúncies de dones, perquè les assassinades és el tema més visible, però les dones que denuncien mals tractaments,
siga per violència de gènere o per qualsevol altra violència masclista, són milers i milers i milers. I aquestes dades, aquesta informació existeix. Sí, sí. El que passa és que com és un tema, com ha dit Candy, que afecta les dones, el que ens afecta a les dones no és tan important. Si tot això passara a homes, seria molt important. De fet, des de 2003 fins ara han sigut assassinades per ser dones més de 1.400 dones. Si això haguera passat en algun altre sector de no ser dones, perquè la vida de les dones pareix que no importa tant, bueno, estaríem en el carrer, els mitjos econòmics s'haurien multiplicat, triplicat, hauria crescut tot exponencialment, perquè la vida de les dones no val. No val el suficient com per a que se facin els esforços necessaris. Però les assassinades són moltes i les denúncies són moltíssimes. I aquestes dades estan. I per això no es pot negar de cap de manera que hi ha una violència contra les dones per el fet de ser dones. Claríssima. Una de les coses que és molt preocupant és que encara la violència que s'exerceix sobre les dones continua qüestionant-se. Un exemple l'hem tingut en tota la qüestió de l'afer del Mundial de Futbol, quan evidentment es va reconèixer per tota la societat, però tot el procés que ha hagut i com ha costat que s'acceptara en alguna cosa que va ser tan visible, però que després representa com en la quotidianitat és tan difícil quan es produeix un cas concret que l'entorn reaccione d'una manera positiva per a defensar la llibertat de les dones i la vida de les dones. I això encara s'està fent i, a més, en els últims temps s'està qüestionant el concepte de violència contra les dones, com una violència que no té una base estructural i de discriminació. És que sembla com normalitzat, perquè jo visc en un poble, però estava en companyia d'altres menudets, i allí mos coneixem tots, no? I en les tertulietes alguna vegada apareix i diu pues fulano li casca la dona i, bueno, i se compten a la taula del bar com si no passara res i bueno, si això se compta en la taula d'un bar, això vol dir que ho sap molta gent. Aleshores, per què no s'intervenix ahir des de ninguna part? Les campanyes van canviant el missatge any rere any perquè no acertem. Hay que reconèixer que no acertem ni les institucions ni les organitzacions. Bueno, si nos deixaren a nosaltres, un altre. Si nos deixaren a nosaltres sí que tenim fet un bé diagnòstic, propostes clares, mitjos que serien necessàries. Però bé, és cert que no s'acerta no acertem en el missatge. Però estan dient-lo les companyes. És una desigualtat estructural. És que és de segles. És una qüestió que ve arrastrada de segles, no? I a pesar de que es parla molt d'igualtat, crec que molta gent cau en l'espejisme de la igualtat. Se parla molt d'igualtat, la gent creu que com tenim una llei, tenim la llei d'igualtat, la llei integral, la del 2004, que és la contra la violència de gènere, han hagut lleis con el tema de la violència sexual i han tingut en aquestes últimes legislatures ministres d'igualtat, pues no, ja està tot aconsegut. No, la veritat és que continuen els privilegis, el baró és el que l'home és el que té el poder, té el prestigi, inconscientment
És una qüestió natural, com diria Anna, no? Anteriorment. La cosa natural de la vida, no? Pues no. És un gran problema que tenim, el acertar, sobretot conscienciar. No podem ficar la responsabilitat en la víctima, que algunes campanyes, denuncia, tu tens que ir d'ahí, tu. No. Últimament és les institucions en coordinació i tota la societat, perquè si elles denuncien i després no n'hi ha una red pública en garanties de que siga atendida correctament i és la sospechosa de ese problema, la dona és la sospitosa de ese problema, pues no avancem, no? És complex el problema, però n'hi ha que fer molta pedagogia per a aquestes coses. És educatiu. És cultural, és què és? És cultural. És cultural, però n'hi ha un altre problema, I el PIN parental, en els col·legis n'hi ha molt de problema, perquè n'hi ha professors i professores que volen educar en igualtat, volen parlar de la violència sexual, de la violència del bullying, de valors, i diuen que això és ideologia. I un tema, el tema de la violència sexual, que entre la gent jove ha experimentat un augment exageradíssim. Les xifres que es parlen no poden correspondre en absolut només a que hi ha més denúncies. És que n'hi ha una violència extrema entre els joves i les joves molt gran, i efectivament això té un caràcter de funcionament de la societat en el que hi ha elements que incideixen sobre aquesta socialització, una socialització en desigualtat i en violència. I ahir estem nosaltres també denunciant, ja fa molts anys que ho estàvem denunciant, estem denunciant com la pornografia, com el sistema prostitucional són educadores i normalitzadores d'una violència contra les dones, que ha arribat un moment en el que dins de la gent jove s'està notant, malauradament, i això sembla que en compte d'anar a millor, quan seria el que s'esperaria d'una situació d'igualtat, estem en unes xifres absolutament insuportables. Els instituts, la veritat, sí, bueno, com cal, fa menys temps que ha visitat els instituts. Jo els visite perquè faig algun programeta de ràdio per allí i veig per els passillos, sobretot, que bueno, els adolescents estan en una situació molt complicada. I escolta, per el passillo, de que una joveneta, pues, no, és que el meu noviet m'envia molts whatsapps perquè me vol molt, no? I resulta que pareix ser que no és que la vol molt, no? Pareix ser que... Pareix ser que... Vull dir que... Jo soc professora a un institut. Ah, bueno, pues mira, ella mos pot parlar més d'això, no? Però que veig que la vol controlar. Que, exacte. Perquè forma part de l'apropiació del cos, és la seva propietat, no? De les dones. I perquè les dones es cosifiquen. Més enllà de ser un subjecte de drets, és un objecte de desig. I això s'està potenciant moltíssim en les noves tecnologies, en les redes socials, en la pornografia, que estan donant-los una visió totalment cosificada del cos de les dones i errònia de lo que és la sexualitat. Mireu, además, l'accés que tenen els alumnes directament a les xarxes socials, per exemple, tenen les tablets amb internet i tot, l'accés. Avui hi havia una notícia de, no sé si era d'Euskadi, no recorde de que d'on, una denúncia de que xavalines de 12 anys, un WhatsApp, un grupet de WhatsApp, con fotos pornogràfiques de les companyes, i sospitaven que n'hi havien
persones de fora de la... Era un institut, però de què ens escandalitzem si recordeu els que eren, anaven a ser abogats, era, no? El col·legi major, com... putas, os vamos a follar, chillaban, sois todas unas putas. Esa és el, i és gent jove, la millor generació i més formada de la història. Amén. Aleshores, jo crec que més que no acertar, el patriarcat es rearma i es rearma i es rearma cada vegada que el feminisme dona un pas endavant. Sí. I el feminisme, cada vegada que para, retrocedís. Aleshores, ens han socialitzat en la desigualtat i tenim que fer un esforç grandíssim des de totes les àrees per a la igualtat, perquè la igualtat també es depren, igual que hem deprès i hem socialitzat la desigualtat, hem d'aprendre en igualtat i hem d'ensenyar la igualtat perquè se depren. I si no, això és molt, molt difícil, molt difícil que canvi. Són la gent joveneta, les criatures, perquè no hem parlat de criatures, però en les assassinades n'hi ha 400 i pico criatures que s'han quedat sense mares. I això són històries dolorosíssimes, dolorosíssimes, jo crec que insuportables per a les societats, que les societats no deurien de permetre de cap manera. Per tant, els esforços, és a dir, lo de les dones és dolorós, molt dolorós, són moltes, encara que foren poques, però lo de les criatures i la violència vicària, i dent de lo mismo. Vull dir, el problema és greu, realment greu. És un problema social importantíssim, que té que veure en la desigualtat i que l'Estat espanyol en estos moments ha baixat del 13 en igualtat a nivell mundial al 20 i pico. Aleshores, si anem arrere, anirem arrere també en estos temes que són tan, tan greus. Dia 25, ara més que mai. Aleshores, què voldríeu afegir per acabar la nostra tertulieta? Invitar a tota la ciutadania, perquè este problema no és sol les de les dones, Este problema és de dones i homes, no? Invitar a tota la ciutadania a eixir al carrer, a que n'hi hasca un crit unànim de basta ja, estem fartes, estem tota la societat farta de tantes violències. I que siga també un revulsiu per a les institucions, de que vegin que n'hi ha un clamor en el carrer perquè la violència cap a les dones importa. Pot canviar molt les institucions de unes eleccions a altres? Pot canviar la cosa? Pot canviar, clar, que pot canviar. Tot pot canviar. Tot pot canviar. Tot pot canviar. A mi es fa pitjor. N'hi ha indicis ja de que no són molt alentadors. A la porta de la mar, mos veurem, no? A la porta de la mar. Molts i moltes. Jo vull acabar dient que les dones necessitem i mereixem vides lliures sense violència. Tinguem dret a viure les nostres vides sense violència. I és molt important que el dia 25 assistim a la manifestació perquè es veja que tenim un compromís en la llibertat i la vida de les dones.